Pío, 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 pío. Diga? Agent X, tenim una missió per a tu. Acudeix a la biblioteca de Picassent, on t'estarà esperant la gent que t'ajudarà en aquesta missió. La reconeixeràs fàcilment pel codi secret de l'agència. Però de què va la missió? No ho sé, ella ho sabrà. Jo no tinc cap idea. Quina agència. Aquest arbre s'autodestruirà en 3, 2, 1... Fill meu! Hòstia, s'ha mort! Eres l'agent secreta de l'agència secreta que estic buscant? No, jo sóc un colom. Seràs panfígol. No m'estranya que necessites ajuda. I tu eres? Sóc l'agent tal. I espero que t'espaviles en aquesta missió. No vull que en retardes. Anem? Sí. Eres la bibliotecària? Sí, estaba esperando, acompáñame. Vale. Conta'ns què ha passat. Es horrible. El futuro del planeta está en perill. Val, però conta'ns què ha passat. Que l'han portada? L'han portada. Però què? La pàgina 145. Meu. Però què hi havia a aquesta pàgina? La recepta del pastís. El pastís. Però quin pastís ni quin pastís? És que està plana negra. A veure, conta'm què ha passat en aquest pastís, però amb més detall. Vale, a veure. El que passa és que aquesta és la recepta del pastís més bo del món, ¿vale? I jo era l'encarregada de custodiar-lo. I ara l'han portat. Déu meu, el que pot passar si arriba a les mans errònies. Val, però continua sent un pastís. No crec que ens hem de donar-li tanta importància. No ho enteneu. El que passa és que aquest pastís és totalment addictiu, val? La gent matarà per un mos. És una droga. La droga? Home, una droga tampoc és per a tant. No estaràs a favor de les drogues? Té igual. Tens cap pista? Sí, mireu, tinc el carnet de la biblioteca de l'última persona que va fer un préstec. Pierre Croissant. Sona francès. És francès. Haurem d'anar a França. Que intel·ligent que eres. En sèrio? Segons el carnet de Monsieur Croissant, viu així. Una cosa. Sí? En la cara... Què? La piga. Quina piga? Res. Oh là là, qui est-ce? Som agents secrets. Oh là là, agent secret. Sí, busquem informació. Oh là là, information? Sí, informació. Oh là là. Pots deixar-ho ja? Oh là... D'accord. El porter de Pierre ha dit que se'n va anar, però que s'ha deixat totes les seves pertinències així. Ja ho sé. Estava al teu costat tot el rato. Ai, és veritat. És
És que a vegades se m'oblida que existitxes. Ei, nena, vine ací, mira'm i deixa de fingir. Saps que jo t'agrada des de la primera volta que m'has vist. Ei, nena, vas a flipar, això és una boca i això és un nas. Com vas a donar-te compte que sóc jo allò que et va? No et facis la boba més, jo puc llevar-te totes les tres. Flors, roses, cartes, bombons, a mi el que va són els marrons. Jo sóc un home d'acció. Jo no trobo cap pista. Jo tampoc. Un moment. Però totes aquestes coses són dites de Noruega, de Rússia. Totes aquestes coses són de Rússia. Hasta Rússia. El not extra. Intentes dir-me alguna cosa? Igual. Seran gasos. Anem a preguntar a la Tet si sap alguna cosa de Pierre. Senyora, coneix vostè aquest home? No em sona. Clar, però si és... Amb el solet ben matinet. En compraste, senyor. Ah, si el forn el pasta molt bo i en diu. Dóna'm en dos. La gent de tot el poble coneix que és gran galant. És molt baixet, no és superat i és Boris Podcatar. A mi em saluda. A mi m'abraça. Jo el veig sempre que passa i tot el món en aquells pobles sap qui és. Sap qui és Boris Podcatar. Boris! El Boris, clar, he comprat tots els seus ingredients per a la seva empresa que rai. Centre de reposteria alimentària industrial. I on es troba la seu de l'empresa? I Picasso. Ara què fem? En l'agència no ens van ensenyar a lluitar contra guàrdies de seguretat? Tinc una idea. Com sabies que era al·lèrgic a la pell del kiwi? Deuries haver protegit el teu Twitter. Estúpides xarxes socials i la seva falta de privacitat. Estava esperant els agents secrets. No, jo vinc a no deixar. Doncs ara s'estava fet un merder. Estava esperant els agents secrets. Tu eres el rei? Si no tens un animal per acariciar? Així et dic. Deixa el peix, home. No veus que està patint? Està molt content. I està mort. Bé, i és de plàstic. Pensaves que mai trobareu la recepta secreta. Va, vinga!
Vimos on està, canta! No ho vaig a dir. No serà això, no? Mira, molt bé, és que sabia que ho faries d'estos. Que te ho has cregut tu. Perquè jo en realitat soc. Com? Úrsula. La perversa Úrsula! Amb eixa piga no t'havia reconegut. I pensar que m'enamora de tu. I ara sé que sola ser la piga. Espera un moment. L'ingredient secret és amor? I un poc de mercuri. Però com que amor? Amor és el que vols de mi, amor és el que hi ha al pastís, amor, amor. Amor és el que vols de mi, amor és el que hi ha al pastís, amor, una tasseta de amor. Amor i a falta d'amor, no hi ha res millor que l'amor, a tothom li agrada l'amor. Amor i a falta d'amor, no hi ha res millor que l'amor, a tothom li agrada l'amor. Però i el pastís? No has entès res. El pastís no existeix. És una metàfora de la vida i la mort sobre la naturalesa inert. Ja, però i la piga? I el peix? Bueno, per lo menos les cançons eren bones.